nosotras somos Fran y Javi. Realizamos nuestra residencia en la nau del Estruc con una duración de 3 meses. Estuvimos desarrollando un proyecto que se llama Geografías de la piel, que consistió en una pesquisa, en una investigación también teórica y práctica respecto a el trabajo, el oficio de mujeres del textil, de la industria textil de Sabadell. Lo que nosotras quisimos realizar, realizamos, fue una instalación y una performance que no parte con tener un resultado final, sino más bien un proceso. La instalación tiene que ver con objetos que fueron de la fábrica, también con sonidos que fuimos a grabar a la fábrica. Trabajamos con 5 mujeres con muy pocos conocimientos de la performance y del teatro. Ellas 5 disfrutaron mucho del proceso. Es un trabajo también reivindicativo, es un proceso que llevamos a cabo con ellas, de exploraciones, y que también nos hace cuestionar todo este bagaje que hay y toda esta información que hay de la industria textil. Soc la Júlia Mariscal i he estat aquí a l'Estruc fent una residència d'1 mes i mig. Jo portava quasi un any que havia deixat molt la meva feina, però llavors el que he fet una mica per acompanyar-me és començar a portar els objectes i estructures o com el tronc de coses que m'han acompanyat aquest temps que realment no he estat fent un treball d'estudi, però sí he estat vivint. Per exemple, hem començat a fer molt fogueres a fora al jardí, doncs he portat el tronc que m'ha estat tot l'any cremant, les cendres, una palmera, i d'alguna forma aquests objectes m'han acompanyat també en aquest inici, perquè a l'haver fet aquesta parada ho veig una mica com un inici per tornar a començar també la pandèmia. Crec que ens ha canviat el punt de vista de moltes coses a tots. Jo treballo molt amb un mateix material i li vaig com traient diferents significats i com ens toca a nosaltres. I crec que amb el vidre porto potser, 5-6 anys treballant, i ara el nou material que vull treballar són les cendres. També m'agrada molt el significat que té ara, també que és com tot un període que està com cremat, de tornar a començar, i encara no li he trobat el què. Llavors, moltes vegades el que faig, quan no sé encara què fer amb aquell material, el porto a escena i l'enfronto a escena. També a la peça parlava de sensacions que m'han donat. A vegades m'he sentit una mica claustrofòbic en l'espai, en el bon sentit i en el mal sentit, segons els dies. Per exemple, el sol és molt maco com entra i com podia treballar amb el vidre, però també fa molta calor. Llavors, he intentat que la residència o el que presentava treia com sensacions o coses que m'havien passat durant aquesta època, i sobretot les coses que m'havien impactat més.
Em dic Oriol Enguany i he estat a la residència de Neuestruc des del 20 de novembre del 2020. Durant el pas per l'Estruc, per la nau, hi ha hagut diferents projectes que han anat connectant una mica Sabadell amb mi. El projecte que presento encara no té nom, és un abecedari que li vaig fer dibuixar a la meva àvia el 2019. La meva àvia no sabia llegir ni escriure i un dia vaig decidir ensenyar-li a dibuixar les lletres. Un cop vaig tindre aquestes lletres dibuixades en un paper, les vaig portar a un amic meu tipògraf i me les va passar perquè jo pogués escriure amb les seves lletres amb ordinador. El fet de poder escriure amb les lletres de la meva àvia va fer que tingués una connexió molt forta amb la meva família, perquè així coneixia alguna més d'on vinc i connectar una mica amb el teixit social de la ciutat. Connectant amb diferents departaments de Neuestruc, estem ara mateix treballant en un projecte pedagògic i a partir d'aquí la idea és pintar la carrosseria d'un cotxe tan emblemàtic com és el Citroën 2 cavalls, amb la premissa que sigui el que sigui. Per tant, hi ha un barem molt ampli a l'hora de poder que es puguin expressar i que aquest vehicle, al poder mobilitzar-se, doni què parlar.